Música per acompanyar, més que un sopar, una celebració, el 25è aniversari del Moviment de Professionals Catòlics de Barcelona. Una reunió de bons amics per commemorar tants anys de militància dins d'aquesta entitat, amb dos factors fonamentals, la fe i l'acció catòlica en l'àmbit professional. D'una banda, volem celebrar aquests 25 anys, el que hem estat, el que som, la realitat dels grups de revisió de vida, que és, en el fons, una realitat d'acompanyar la vida de les persones i acompanyar la fe, però alhora volem que sigui un punt d'inflexió per pensar també en el futur del moviment. Hi ha molts canvis socials, també hi ha una dificultat per transmetre la fe a les generacions més joves, i això ens porta a, d'alguna manera, reinventar el que fem i reinventar la manera com comuniquem la nostra fe, doncs, a la societat. Estar, doncs, compromesos en les nostres feines, a la nostra família, en els nostres entorns, que això, d'alguna manera, és l'ADN del moviment. Aquest ADN va ser el que va recordar la presidenta del moviment, Noemí Ubach, a l'acolliment de la trobada, quan va donar la benvinguda a tots i va llegir el manifest 25 anys fets. Una trajectòria que ara demana saber adaptar-se als nous temps. Que el missatge de l'Església sigui més interessant per a les dones i els homes del segle XXI i estar més atents a les seves inquietuds i necessitats. Amb la intenció de continuar amb aquest compromís, va assistir l'especialista en dret canònic, el doctor Alfons Borràs, ponent durant el Congrés de les Grans Ciutats, que va venir a donar algunes claus per a viure com a laic a l'actualitat. És la Iglesia la protagonista de la anuncio del Evangelio. La Iglesia con la diversidad de sus componentes, laicos, una pequeñita minoría, es decir, ministros. Aquesta convicció del paper predominant dels laics en el cristianisme va ser l'eix que va plantejar l'expert durant la seva ponència. Va animar els militants a no preocupar-se per les debilitats, sinó a anar entre el pluralisme dels moviments postmoderns per mostrar què aporta l'Evangeli, des de la seva professió com a tret distintiu. La política, l'economia, l'acció social... Intentem ser professionals catòlics en una societat del segle XXI, que és una societat postmoderna, on el que nosaltres diem no és un discurs majoritari, però nosaltres estem convençuts que tenim un discurs, que tenim una proposta, que tenim un missatge que pot ser atractiu. Som laics presents a la nostra realitat, sobretot a la nostra professió. I per això volem, d'alguna manera, intentem viure la nostra professió de manera compromesa i ètica. A l'acte no hi va faltar el cardenal Lluís Martínez Istach, que seguidament va celebrar l'Eucaristia en homenatge a tants anys viscuts. Una celebració on van assistir tots els membres del moviment, alguns més novells que altres, que van unir-se en una pregària en comunió. Un moment de fer memòria de tot el que ens ha donat, de tots aquells espais de formació, tots aquells moments d'enfortiment de la fe, d'enfortiment del compromís, totes les amistats que hi hem fet, tots els moments de treball, tots els moments d'organitzar trobades... Ha passat per mi ràpidament aquests 20 anys i ha sigut emocionant. I alhora he sortit amb força de dir que aquest moviment val la pena i hem de seguir treballant perquè s'estengui, perquè arribi més gent. 5 anys propers, doncs, siguin també fecuns i que siguem capaços d'explicar a altres persones el que per nosaltres és una font de felicitat, que és el seguiment de Jesús, que vol dir viure la vida connectats amb nosaltres mateixos, amb el que som, amb el que vivim, amb el que sentim, connectats amb el nostre entorn, amb la gent que ens envolta, amb la gent més propera, la gent més llunyana que pateix, i connectats amb alguna cosa que no sabem exactament què és, però que intuïm que és Déu, que d'alguna manera ens acompanya. També ha sigut una trobada festiva, no? I que hem tingut una primera part reflexiva, una segona part, com no podia ser, celebrativa, hem celebrat l'Eucaristia, i ara anem a sopar, que també ens ajuda a poder compartir la taula, no? Després, tots els assistents, amb el cardenal inclòs, van anar a sopar plegats per acabar de tancar aquestes noces de plata i marcar un nou camí cap a les noces d'or.